M'han convidat a passar uns quants dies a Mallorca. La maleta ja la tinc gairebé a punt. Però encara no marxo, que em queda... sí, un parell d'hores. Què us sembla? Comencem? Seguirem amb les nostres abdominals. Farem un exercici molt senzill, però que és molt exigent. Com ens col·locarem? Ens col·locarem a la punta de la nostra cadira, l'esquena recta, les espatlles relaxades, cap enrere, el pit ben amunt, les mans damunt de les cuixes i ara, simplement, què farem? Aixecarem els nostres peus. Però fixeu-vos, només una miqueta i que no toquin el terra i aguantarem 20 segons. I qui ho aguantarà, això? La nostra abdominal. Si veieu que l'abdominal no aguanta o que us canseu molt, doncs baixeu a terra i després tornem a començar. Què us sembla? Comencem? Esquena recta, espatlles en darrere relaxades, mans damunt de les cuixes. Preparats, eh? I aixequem. 20 segons. L'abdominal apretada cap a dintre. Fa força l'abdominal. Aguanteu. Recordeu, si no podeu, no passa res, els deixeu a terra. Tot el que pugueu, si podeu, 20 segons, 20 segons. A més, la musculatura dels quàdriceps també estan en tensió. O sigui, treballem abdominal, cames, de tot, la mirada endavant, relaxem, ja queda menys, perfecte. Anem pels últims segons, vinga, que podeu. 5, 4, 3, 2, 1. Exercici fet. Ho farem 3 vegades més. Ara farem un exercici en el qual estirarem els nostres braços i també la zona de les espatlles, de l'omòplat. Què et sembla? Doncs com ho farem? Ens col·locarem amb l'esquena recta, la mirada endavant, i ara entrellaçarem els nostres dits. Llavors, els palmells aniran cap a fora, els braços a l'alçada de les espatlles i simplement com si empenyéssim una paret imaginària. Molt bé? Noteu com l'esquena es va estirant, relaxeu les espatlles, la mirada endavant, els braços també s'estiren, cada cop més fort. Noteu aquesta tensió, però que no fa mal. Vinga, últims segons. Perfecte, aguantem, respirem lentament. 5, 4, 3, 2 i 1. Relaxem. Podeu fer una rotació d'espatlles enrere. Molt bé, i ho farem 2 vegades més. Ara sí, ja ho tinc tot. Me'n vaig cap a l'aeroport. I recordeu, activa't, menja saludable i descansa. Adéu!